estàs enganxat o no? Fotos. Que pues ho pugues triar. Ja puedes arrencar al costat. Se tapa el perdal. Una altra vegada, no? Però millor que se torna a amagar per dalt. Ja. Els núvols, no? Ara...
agarres este paso que fa ara, premio. Perquè ara queda majo si li agarres este rajo de les bromes. Pronto, perquè si no me gelaré. Avui l'hem agarrat, que aquesta és la total, de vegades los núvols cachos no es ve hasta que així. no és del mar. Només està d'embocada. Ja l'has vist prou. Un rato. Ara dona. De punyetes, tindré que deixar la màquina de retratar el tercer dia de l'estiu. Per estava aigua. Els pantalons són dobles? Sí, no, els pantalons... Sí.